Estem al cementiri de Sant Pere Molanta, a l'Alt Penedès. Tenim just a l'entrada, com a benvinguda, 3 xiprers preciosos, altíssims. Ja sabeu que els xiprers uneixen amb les seves puntes, el cel, amb la terra, allò diví, amb allò més humà. Diuen que aquí hi ha enterrada una senyora que era la mestressa de Fontellada, que és una masia que no queda pas gaire lluny d'aquí. Aquesta mestressa estava casada amb un ric hisendat, molt adinerats tots plegats, i van viure just en una època en què hi va haver unes pestes terribles al Penedès que van asolar i van matar una pila de gent, entre els quals hi havia la mestressa de Fontellada. El seu marit, mort de pena i de tristor, va voler-la enterrar amb les seves millors gales, no només el vestit, sinó també totes les seves joies, cosa, de fet, poc recomanable en aquells instants. La mateixa nit de l'enterrament conten que una colla de joves, no sabem si joves o no tant, però una colla d'homenots, això sí que ho devien ser, van venir cap al cementiri i van profanar la tomba i van arrencar-li de quall les arracades, unes arracades precioses que portava aquella dona. Però quina va ser la sorpresa? Que ella es va aixecar de la tomba amb un crit estrepitós del dolor que li havien generat. Els homes, òbviament, es van espantar, van sortir corrent. Hi havia un zelador que vivia just al costat, va sortir amb l'escopeta, va disparar i l'endemà diuen que els van trobar amb aquests 3 homes ferits de bala i els van jutjar i els van condemnar al garrot vil. Ara bé, una cosa estranya. A la història ens queda explicat l'execució i la profanació, però no sabem què va passar exactament amb aquesta mestressa de Fontellada. Si va caure morta altra vegada, si va viure una pila d'anys més i la van tornar a enterrar, no en sabem res de res. És ben estrany, oi que sí? Però és que això també és el Penedès.